Juanet TikToker, això va un andaluz a comprar una cadira y digo, ¿cuánto vale esta silla? Y dice, 1.700. Donde yo le contesto, ¿y si no te sienta? Un poc d'humor. I parlant de cadires, vos parlaré de que les millors cadires del món les fabriquen ací a la terreta, concretament a la població de Castalla i gràcies a la firma Actiu. I en ella vos diré una reflexió. La reflexió és d'una frase que jo sempre dic, que lo barat ix car. Val la pena comprar una cosa bona, com és els productes Actiu, tant en cadires com en mobiliari d'oficina, i els tindràs per a tota la vida. Mentre que si compres una cosa més econòmica, barata, tindrà les mateixes característiques, no la mateixa qualitat. I mentre tens un producte Actiu durant molts anys, de les altres tindràs que comprar-ne en 3 o 4. Per això la reflexió de que lo barat ix car. Així que confiem en productes d'ací de la terreta, fets en tota la qualitat del món. I sobretot, innovació, modernisme, és Actiu i els seus productes. Reflexió i productes d'ací de casa. By Juanet TikToker. Bailalo, diviértete y siéntate en Actiu.